El curs 23-24 vam iniciar una sèrie d'accions amb la resta d'escoles que formen part de la xarxa d'escoles verdes en aquesta zona nostra per donar visibilitat i de la necessitat de protegir els pol·linitzadors. I tot això va concloure el 24-25 amb una acció directa al Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, on va participar tot l'alumnat d'aquestes escoles. Ha estat això, doncs, bàsicament una exposició de 12 plafons on s'explica què són els pol·linitzadors, per què són importants, s'explica també quins pol·linitzadors hi ha, els diferents tipus de pol·linitzadors, i finalment quines amenaces i què podem fer per combatre-les. Els pol·linitzadors són els insectes que van de flor en flor per buscar el pol·len. Els de sisè van fer un projecte com quin tipus d'abelles hi havia, els tipus que hi havia d'abelles, tipus de pol·linitzadors. Aquí a l'escola tenim com un mini hort i amb un altre professor vam ajudar a plantar els tipus de plantes, algunes plantes, com s'han de cuidar les plantes, quines plantes necessiten més aigua que altres. Vam anar als aiguamolls per la pol·linització, perquè no hi havia suficient. Portàvem un mapa que ens portaven els llocs de les plantes. O sigui, hi havia com diferents llocs on teníem que anar. Ens van explicar què era la pol·linització i com funcionava. Quan ens ho van explicar, vam fer com minigrup, i la pol·linització és que quan hi ha aliments, que per exemple les fruites i les verdures venen de plantes, i les plantes venen de les abelles que pol·linitzen. És que vas molt divertit.